2:05 del matí i si la fada dels divendres és la Pilar Ordóñez, podríem dir que el mag, sí, el mag, per dir-ho d'alguna manera, perquè com a fada quedaria fatal aquest home, però no sé, una mica el mag Merlí dels divendres, doncs ja sabeu qui és el senyor Josep Maria Raventós. Molt bon dia, company i amic. Bon dia, Amadeu, bon dia, samboians i samboianes. Estava pensant en opcions, potser avui podria ser el Mago Pip. En lloc del Mago Pop, el Mago Pip. En comptes de pop? Sí, perquè avui faig pip. Avui, és que he de confessar una cosa, Sí. És que ja em vaig anar a dormir a les 3 del matí. Ahir vas anar a dormir... Estic que m'adormo. No tard, no, d'hora. Bueno, clar, sí, d'hora. Mira si era d'hora, que eren les 3 d'hora. Però per feina. Ah, era feina. Sí. És que noto com si portessis una pinça al nas. Sí, veritat, però... No. Però sí, no, jo també, jo com m'escolto la veu, dic, sí? no sóc jo. Una mica... Però sí, tinc la veu així una mica perquè... Vols un clínex? Tinc. Porto els meus, però no per res, sinó perquè... No, tu ets ell és molt seu. Sí. L'Àngel, que també ens acompanya, bon dia un altre cop, company. Bon dia. Ell és molt seu. Els clínex no li toquis. Els clínecs vol els seus. Si no en tingués, sí que te'ls demanaria. Perquè clar, seria tens aquí amb la màniga. Però com tinc... Sí, home, però això ho podem arreglar. No, Eric diu, canvia la música, que m'adormo, que m'adormo. Sí, no, m'adormo en directe, Fa uns ullets. Sí. Que a mi perquè el conec de tota la vida, però a mi em dius és un os panda que t'hem portat, efectivament, i dic, és un os panda, efectivament, sí. ben vestit, amb una mena de suadora, de blanc i negre, amb rosat i blanc. No, però que no ho dic per enfotre'm, no, que fas cara d'os panda. Sí, quan t'aixeques, en general la gent quan s'aixeca pel matí fa... No, n'hi ha que fan cara d'os dormilón. Ah, això és un altre tema. Però tu, os panda. Os panda. Sí o no, Àngel? Directament. Jo faig unes cares al matí. Bueno, escolta'm, res, posem fil a l'agulla. Sí, posem fil a l'agulla, perquè si no l'agulla i el fil no s'enganxaran i avui... No. Bona reflexió. Per començar, comences fort. Avui vaig a començar parlant de companys còmics, perquè els propers 23 i 24 de novembre es celebrarà al Teatre de l'Espiga de les Corts el Fest Open Fest, que és la primera edició d'un festival d'Open Mic de comèdia. Que xulo. Un Open Mic de comèdia és un espai on els còmics anem a provar els acudits. És a dir, per veure si aquell és bo, si aquell és dolent... És com un laboratori. Efectivament. I si la gent riu més, no sé si tenim, per fer un exemple, perquè la gent no sé si tenim somriures i xiulets. Anem a fer una prova, per exemple. Amb somriures i amb xiulets. Un acudit, vale? Jo dic... O sigui, tu ara faràs un acudit. Sí, com si fos meu. No és meu, però... I farem la prova a veure si ha agradat més o menys. Per exemple, un laboratori humorístic. Seria... Van dos y se cae del medio. Veus? S'han regut els nens petits que no saben a l'acudit encara. El nivell és aquest. Els nens no han entès el context. No, simplement és pel so. Explica'n un altre, però puja el nivell, si no et fa res. És que no... No, vull dir... És que no... Ah, sí, ja sé. Diu... És un home que li diu... Sí. Espera que... Vale, ja ho sé. Diu, escolta, vaig anar a un doctor per al tema memòria, fantàstic. Ah, sí? Com es diu? Espera un moment, li diu a la seva dona. Escolta, com es diu aquella muntanya de Catalunya tan coneguda? Diu, Montserrat. I diu, Montserrat, com es diu el doctor on vaig anar per... Sí. No, és Eugenio. Com és que l'explica molt malament. Sí, mira, fixa't. Però és Eugenio. La canalla. No, sí. Està molt mal explicat. D'entrada l'ha retallat. Sí, veritat. L'ha retallat. S'ha passat aquí un episodi... Clar, perquè si no... Això d'entrada. No, ho entenc, és pel temps. I després... El tarannà. Saps què vull dir? Sí, una mica de... No. Jo no surto bevent ni fumant. Però és igual. Ens ha valgut perquè la gent entenguin que és un laboratori humorístic. Sí, però bueno, que serà molt millor que això, òbviament. Això ha sigut sí, home, sí. No, això és perquè... improvisat. Sí, la gent podrà trobar fins a 90 còmics. O sigui, actua molta gent, actua molts companys. 90 còmics? Durant 2 dies. Escolta, són molts còmics, Molts còmics, 24 hores? Bueno, són molt còmics, fan dos franges horàries
i ara mateix no tinc aquí apuntat les franges, crec que són de 12... Fan 2 franges horàries, sí, però no recordo ara quines. Entonces, per trobar més info podeu entrar al seu Instagram, que és el fesopen.fest. Allà teniu franges horàries, qui actua, entrades, si ho teniu tot. O sigui que allà... Déu-n'hi-do. Ara que dèiem això d'acudits, ara m'has fet pensar en 90 còmics, m'has fet pensar precisament en un acudit molt català. A veure. Sí, diu que és un tipus que va pel Passeig de Gràcia, es troba una manifestació de gent impressionant, 400-700 persones, i que van tots amb el cap cot, i diu, hòstia, què ha passat? Diu, un enterro. Diu, hòstia, quin greu. Diu, que era algú conegut? Diu, no. Diu, és que estem recaptant fons, diu, per enterrar amb un bon humorista. Diu, no tindria vostè 100 pessetes, era d'aquells temps. I diu, miri, li dono 200 i enterrin 2. Bueno. Què vols que et digui? No, jo... Més o menys, ja veus que el nivell no l'hem... No. Com es nota que ets el director, No, que no he estat jo. Però si és l'Eric que està rient, que vols que li digui? A ell li fa gràcia, aquestes coses. Jo l'únic problema que li he trobat a l'acudit és que has dit una manifestació molt gran. Sí, espera un moment, escolti, faci el favor de deixar de riure, home. Que s'ofegarà, senyor, que s'ofegarà. Mira, em sap greu, però si hem de tirar per aquí, tirarem per aquí. Em sap greu, Sí. Tirem. Tirem per aquí? Vinga. Vinga, liquidat. Vinga, ja està. Pues passem aquest ja no riu més. No, aquest ja ni riu ni plora, ja tot. Bueno, l'escoltem. Mira, avui jo tinc una secció ara, una petita secció, que no sé ni com dir-li. Sí, la secció li diré... No, perdona, que penqui a l'Àngel una mica. Sí, però és que he de veure el títol, seria... Tu digues de què va, i ell et posarà títol. Però si ell està llicenciat en títols. La secció va de coses que necessito expressar perquè si no, no puc viure tranquil. Li podem dir l'altaveu del Reventós. Perfecte. L'altaveu del Reventós. Jo t'ho he dit. Sí. A veure, si el vam fitxar, només perquè fotés títols a les seccions. Jo estava intentant trobar un nom, li he explicat de què va i ho ha tret en 0,5 microsegons. L'altaveu, sí. Al meu currículum només poso això, que sé crear títols. Vols que et faci també la falca ell mateix? Sí, una mica de música i Àngel, quan... Vinga. Atenció. L'altaveu del Reventós. Què et sembla? Estic a dalt, ara. Sí, brutal. Sí, t'estic dient que aquest tio només es dedica a això. Sí. T'estic dient que és molt bo, això. Anem a començar. Hem fotut un gramassa, potser, però va. No, jo crec que hem pujat... O sigui, la sensació que hem creat és que estem un grau... No, 3 graus per sobre del que realment és la secció, Sí, et fa por les expectatives. Sí, jo crec que ara... Però bueno, vaig intentar... Va, deixo anar. Coneixeu a Ángel Gaitán? Sí. El mecànic de TikTok? Sí. Coneixeu? Aquell home tan prudent. Sí, és a dir, a veure... I serè. Jo no... És que necessito parlar de... Per ja oblidar-me d'ell. Vale. És a dir, jo ja fa temps... O sigui, no el seguia. Sí. Jo, a vegades, a l'algoritme de TikTok em proposa vídeos i vaig començar fa temps a veure el vídeo d'aquest tio, que és un mecànic. Bueno, o jefe de mecànic. Sí, és mecànic. És un mecànic que sempre anava en guants verds. En guants verds. És veritat. Era I que a vegades veient i dir, bueno, el tio parlava de coses de cotxes, fins aquí, al ser mecànic. Sí, parlava molt de Tesla. Sí, tot això. A veure si tenim un trosset, Anem buscant un trosset d'aquest home. Doncs, però, clar, jo l'anava veient i dic, ostres, molt bé, mecànic, però, ostres, potser una mica flipat, no? Però dic, bueno, el tio deu tenir... deu tocar bastant... Clar, deu saber molt, jo no tinc ni idea de mecànica. Sí. I ell que sàpiga, no? I com passa, o sigui, la gent arriba un moment en què realment arriba a ser molt conegut, de ser molt conegut, si el tio ja era flipat d'abans, amb tota una colla de gent enorme de seguidors, aquest grau de flipamenta es multiplica exponencialment. Sí. I arriba al sistema planetari aquest que té planetes orbitant, el Iker Jiménez. Un satèl·lit. Sí. No, ja no és un satèl·lit, és un planeta...
dintre de l'univers d'Iker Jiménez Sí. ja té entitat de planeta. El vàrem veure Sí. assentat a la Aquí- taula aquí està. d'Horizonte. A la taula Horizonte. d'Horizonte. Allò va acabar com el Rosari de l'Aurora el dia següent, el dia següent. Sí. A la taula d'Horizonte, al cotxe amb l'Iker Jiménez, com si fossin amics de tota la vida. Que aquests es coneixen des de petits, no. No. I Sí. ja jo crec, quan ha arribat al prime, jo diria, de la seva... Sí, a la punta de dalt de Sí, tot. de- No sé Molt bé. si heu vist el vídeo on surt aquest tio dient que estan a València amb el tema de la Dana, Sí, dient que havia portat un carregament d'ajuda humanitària sí. i no se li correix una altra cosa que dir, anem a fer... Aquest vídeo que va publicar diu... Va dir el nom dels pobles afectats i Sí. diu, qui posi més likes al poble afectat, aquest aniré jo a portar la meva ajuda. No sé si m'he explicat bé. Sí, o sigui, Sí. el que Sí. més likes dongui Sí. va allà i els altres que els... Que es foti. O sigui, la qüestió era que aniré a ajudar Una mica selectiu. una mica solament. Amb mala llet. Bueno, Amb mala llet. jo tinc paraules que no puc dir ara mateix. No, però voleu escoltar la veueta d'aquest? sí, sisplau. Encara que sigui un Sí, sí. moment, abans Perquè ens sàpiga ho traiem què de és. sobre, va. Compañeros, ¿recordáis un vídeo que subí recientemente donde me robaban esta furgoneta que antes era de color verde? Un destornillador, una cerradura. Ya está. Ja està. Ese es- Ala, ja Sí, està. la veu ja Sí. dius, compte, Señor Raventós, Clar. le traigo yo un destornillador y usted le da por aquí, yo le doy por allí y ya está. Però... No, una mica... No, és que ara estava pensant, té una veueta així com Clar. molt humorística, jo també. crec que és obvi, Sí. és obvi el toque humorístic que té tot això, Sí. però sí. per desgràcia una altra vegada no ens podem quedar únicament amb això, perquè realment hi ha molta gent, però molta gent a Espanya, que es creu que aquest tio ha sigut el que més ha fet pels afectats de la Dana, però s'ho creuen de veritat. Aquest era el problema. Aquest és el problema. El tio aquest, que el veus, però què és això? Què és aquest tio? Que sí, que d'avui per demà, mira, mediàtic i ara resulta que és una autoritat amb tot plegat. Sí, no sé com dir-ho. Per alguns. Per alguns. Sí, el problema és que aquests alguns no són 4, són molts. Ja. I ara, amb la polèmica que ING Direct ha deixat de patrocinar el programa d'Iker Jiménez, Sí, i ja sí. torna a fer un vídeo i diu, bueno, pues ahora voy a retirar mis cuentas de ING. Però tu qui ets? Tu qui ets, tio? Sí. Tu qui ets? Sí. Ara, Bueno, ell es va autodefinir com a fatxa en el Sí, programa sí. de l'Iker Jiménez. sí, bueno, a veure, això tampoc és cap... No és notícia. Bueno, tampoc, quiero ho digui. decir que yo soy un facha. Sí. Sí, no va dir això. Diu, lo primero que quiero decir es que yo soy un facha. ¿Y qué? No, però així, Sí. Directament. No, on ens va donar una justificació Sí. perquè hi havia gent, és que és un fatxa perquè no... I va plantar la bandera espanyola davant de la seva taula. Tot molt així com molt espectacular. No? Va fer un número. Un número. És com... Molt bé. Hi ha una sèrie de... És com... A vegades penso que l'estat espanyol és com un Tetris, Sí. que es fa la partida i al Sí, final sí. la Sí, peça que va sí, caient sí. va encaixant Ara. uns amb els altres Sí. i al final ja veus... Perquè aquest mecànic, Bueno, quan sí, jo el veia ja. abans al TikTok, dic, aquest tio promet. efectivament, ha anat a encaixar... Bueno, em pensava que deies que aquest tio promet. No. Bueno, promet. Veus, ara ja s'ha acabat la secció del teu de Rebentós. Sí. Ja està acabada. Ja està. Pues has de dir allò de música i fins aquí l'altaveu del Rebentó. Vinga, va. Clar. Fins aquí l'altaveu del Rebentós. És que és molt eleccions americanes, Però és xulo. Però jo ara m'he quedat tranquil·líssim. Jo ara ja m'he oblidat. Ara ja no sé qui és aquest tio. No. Jo ja no sé De qui qui és. parlàvem? Perdó. No sé. Borrón i cuenta nueva. Ja està. Ara ja està. Ja està. Vinga, i ara anem Vinga. a la ja clàssica secció del Vull ser millor català. Ah, carai. Avui, ja sabeu que al nostre show, Vull ser millor català, la gent ens proposa, ens fa consultes, ens proposa idees, paraules noves, perquè coneguem Molt millor xulo, molt el xulo. nostre país i la nostra llengua. A veure, molt bé. Vull ser millor català. Ja ho tenim. Molt bé. Que també és, què és ser millor català?
Clar, Està per veure. Això és un altre tema. A veure, suposo que haurà un dia que hauràs arribat a conclusions. Clar, però ara encara no. Ja està, encara no. No, ara hi ha molta feina per fer. Ara estem amb la travessa. La travessa pel desert. Molt bé, doncs la Carla de Sant Feliu de Buixalleu ens va enviar un missatge i diu: Hola, com esteu? Molt bé. Bé, gràcies. Gràcies. Per qüestions de feina vaig moltes vegades a menjar a bufets lliures. També dius... Que cada cop n'hi ha menys, perdoneu. Sí. Cada cop s'està perdent. És un animal, bueno, un animal, o el que sigui, en perill d'extinció. Sí? S'emboia I jo... Sí, però no tant. És japonès, oi? Sí, és japonès. Però és un bufet lliure, també. Però jo reivindico que s'està perdent. Però tu reivindiques... Espera, acabo la concepció. Sí, no, és veritat. Diu, com es comporta un bon català un bufet lliure? Ja veuré. Ah. Però tu reivindiques el bufet lliure, Amadeu? A veure, en segons quins moments i per segons quin tipus de gent estava molt bé. No, ho dic en sèrio. Estava. Saps què passa? Que és un lloc on tu fas vida social, perquè a les cues, quan es foten aquelles cues interminables, tu tens molt de temps per xerrar amb un i amb l'altre, i vas xerrant amb el de la dreta, a l'esquerra. Sí que també corres perill. Perquè quan para un autocar, no em facis dir... De gent gran, gent jove... I entren tots a correcuita a veure el que pilla alguna cosa, aquí corres perill. Clar, aquí tu has de veure ja... O sigui, si ja arribes a un bufet lliure i veus que fora hi ha un parell o tres autocars, no entris. O espera't una estona, clar. O vés al bar... Anem cap a Buixalleu. No, ho dic perquè ens havíem oblidat fins i tot... Sí, perdona, com es deia, que m'he oblidat del seu nom? La Carla. De Sant Feliu de Buixalleu. Jo volia fer una petita precisió terminològica abans de res, perquè, clar, li diem bufet lliure com si fos un lloc de... Com si tu vessis a un restaurant, diguem, normal, i no fos lliure, també. No diem restaurant lliure, però bufet lliure sí. No hi havia pensat mai. Clar, però hi ha la mateixa llibertat a un restaurant que a un bufet lliure, i el restaurant no es diu lliure. Doncs no ho havia pensat. Clar, és que hi ha gent que potser es pot pensar que això de lliure vol dir que tu, a un bufet lliure, pots fer el que et roti. I no, hi ha unes normes, també. Seria bufet amb normes. No diem restaurant amb normes. Té tota la raó. Bufet lliure. Què vol dir la llibertat? Lliure de què? De pecat? El límit. On està la línia vermella? On està el límit? On està el límit? Hi ha gent que ha sortit malament d'un bufet lliure. No. Mira, és difícil, perquè et diuen... Jo soc un d'ells. Mira, a veure si superes això. Ahir un company em va dir: vaig anar amb el meu pare a un bufet lliure d'aquests japonesos i diu, ens van fotre, ens va acabar de dir, 58 maquis, o pesa, 58. I a la pesa 58, com ja va arribar la pesa a la taula, el cambrer li va dir: perdone, però hasta aquí estaria. I no tancaven la cuina. És a dir, aquest tio pot dir amb orgull que va arribar al final del bufet lliure. Ostres, va creuar la línia vermella. No va arribar al final. No, o sigui, és com un Finisterre, a l'altre no hi ha res. Brutal. I aquí, torno una altra vegada, bufet lliure, aquí no és lliure. No és lliure. No és lliure perquè aquest tio podia haver continuat. No, ahir li van posar límits. A mi el que m'estranya és que la Carla, sent de Sant Feliu de Buixalleu, et pregunti això, quan sap que el seu veí i amic nostre i l'estimat Quim Masferrer, precisament amb els seus pares té un restaurant a Sant Feliu de Buixalleu. Però no és un bufet lliure. No és un bufet lliure. No, que aquí és un restaurant. Hosti, calla que no ens estigui dient que a Cal Masferrer foten unes clavades, tu. Necessito jo que aquí fotin un... Clar, perquè el bufet lliure... Ho dic amb la boca petita. Sí, petit. El bufet lliure no acostuma a ser gaire car, diguem, sinó que... Bueno, és una mica... Depèn de... Preus populars. Depèn de... Anem a fer aquesta qüestió terminològica, ja la tenim superada. Ara, jo crec que... Això és una opinió totalment subjectiva meva, òbviament podeu... Sí. Vale? Jo crec que un català, quan arriba... Jo crec que el primer que pensa un català quan arriba a un fet lliure, i ja no és que ho pensi voluntàriament, sinó que probablement sigui un pensament intrusiu, és preguntar-se què faran amb el que sobra. Arribes allà i veus tot allò
i penses, què faran amb el que sobri? Sí. És a dir, el bon català ja ve amb una bossa amb tupperwares. Jo crec que Digue-li d'aquesta manera. si la porta amagada perquè no es vegi. Perquè fa vergonya. Clar. Home, però avui en dia ja cada cop està més normalitzat això de, escolti, que el nen no s'acabarà l'estofat, me l'enduc. Doncs mira, perdona, l'estofat, com puc dir? m'agrada que facis aquesta perquè jo crec que aquesta moda de no me l'he acabat, me l'emporto a casa, s'hauria d'acabar. Però això és un altre tema. No, t'ho dic per tindre un compte i tocar un altre dia. No, però dintre del bufet lliure. Dintre sí, perquè tu, per exemple, jo poso un exemple, ràpid. Tu quan vas a comprar, imagina que vas al Bon Preu Esclat a comprar. Sí. Vale? I compres, i quan arribes a la caixa, et dones compte que has comprat de més. Ja. Tu no li dius a la caixera o al caixer, escolta, això que he comprat de més, posa-m'ho per emportar. Ja. Bueno, s'entén. Sí, però clar, és que això és molt difícil, és que, clar, i aquí s'ha generat una moda. Clar, el bufet lliure... Però tu amb un bufet lliure no pots treure el teu persec i dir, miri, el que no m'he acabat m'ho enduc. Perquè clar, a pales t'enduries. Aquí està el tema. És que hi ha gent que fa això. Hi ha bufets lliures que et fan pagar per cada plat que t'emportis. Per controlar. O que no t'hagis acabat. Que és veritat... Has demanat i no t'has acabat... Sí, senyor. Per tant, què vol dir això? Que no és tan lliure el bufet com pensava. Bueno, però al final a la Carla quina solució li donem? Jo a la Carla li dic que jo crec que un bon català, quan va un bufet lliure, per primera vegada, sempre ha de fer veure que allò no és per primera vegada, que ja sap perfectament com funciona aquell bufet. Coneix els seus secrets. Per què? Perquè abans fa una volta de reconeixement per veure-ho tot clar. I fer veure què vol dir? Que potser el que tens fent cua amb tu, que no el coneixes de res, li recomano les croquetes de... Efectivament, has donat a la clau. Aquelles croquetes estan has donat a la clau, que qui va no té ni idea, però és l'actitud de seguretat de dir, ei, hòstia, aquest controla, i aquesta és la clau de tot. Jo crec que un bon català, quan arriba a un bufet lliure, fa una volta de reconeixement, que no es noti que està mirant per aprendre, que sembli un client que està simplement mirant el que hi ha, i quan ja coneix els trucos, mira, aquella màquina de refresc, el segon, això no funciona bé, allà no. Ella ho coneix. Senyora, no abusi de les crols de Brussel·les, que se'n recordarà tota la vida. Efectivament. I també... Com vulguem dir, que ja sé de què parlo. Una cosa important és que si un català té un dubte sobre algun plat o alguna cosa, si té algun dubte, no pot preguntar. No, que improvisa. Mai. Ell entén que la seva premissa és fer veure que ho sap tot. Tu vas amb risc, és a dir, si et fots aquelles mandonguilles, el teu risc. Sí, si l'has cagat, l'has cagat. Ja està. Tu imagina que veus un plat que té bona pinta, però no saps què és, i dius, li hauria de preguntar al cambrer què és, però no. Això no. Com ho pots aconseguir? El que tens darrere o davant, li preguntes amb ell, escolta, mira, allò té bona pinta, i l'altre dirà, doncs és veritat, vaig a preguntar-li al cambrer què és, però que ja li pregunta a l'altre, no tu. Ja ho saps. És molt interessant aquesta exposició que has fet sobre els bufets lliures, i jo espero que la Carla de Sant Feliu de Buixalleu li provi tot això que has explicat. Sí, espero que... Des d'aquí una forta abraçada a les amigues i amics de Sant Feliu de Buixalleu, a prop de l'Hostalric, a la Selva, la comarca, molt maco el lloc. Una dada de Sant Feliu de Buixalleu és que és el poble on viu la mare de Georgina Rodríguez, la dona de Cristiano Ronaldo. Hòstia, què dius? O sigui, entre el Quim Masferrer, aquesta de la Georgina que dius, i la Carla, hòstia, això sembla Hollywood, aquest poble. Això és la Los Angeles de Sant Rafael, de Catalunya. Sí. No ens estem enfotent, No ens estem enfotent. Però clar, amb lo petit que és, tanta gent coneguda, perquè la Carla també és coneguda. Clar, la Carla com a mínim la coneixem nosaltres ara. Per això dic. Està el Quim Masferrer i aquesta aquí anirà Cristiano Ronaldo, que diu, ostres, potser no és una visita que dius... Deu ser dels pobles amb més gent popular, coneguda i famosa en metres quadrats. Pot ser. No, és que la dupla Quim Masferrer i Cristiano Ronaldo fa por. Sí. Hòstia, doncs ara que ho dius... Tu t'imagines que un dia... No, bona reflexió. Ja el trucarem un dia amb el Quim i li preguntarem... T'imagines que un dia el Quim Masferrer fa com es diu, el foraster, llença el dard i cau a Sant Feliu de Buixalleu i ha d'anar a casa de la mare de la seva sogra? Em fas pensar. Seria un bon programa, Em fas pensar. I a casa de la Carla també hi ha un bufet lliure que hi hagués per allà. Sí. Bueno, no sé. Si mai es cau, que et truquin
I tu li expliques tot el tema del bufet lliure. Si mai s'escau o escau, has dit, perdona. No, si s'escau... Si s'escau. Si s'escau. Si s'escau, vale. També tindre en compte aquestes frases fetes... Sí, també és fa molt català, efectivament. Molt bé. Escolta'm, estimat, t'ho dic sincerament que ens ha provat molt, ens ha agradat aquesta crònica tan exhaustiva, digue-li així, sobre els bufets lliures. Sí. Jo ara ja m'he despertat. Et faria res molt ràpidament deixar anar la teva agenda? Sí, la meva agenda és avui, divendres a les 6:30, dins del Festival Cruïlla. Sí, senyor. Actuo amb 3 companys més al bar Calders, que està al carrer Parlament 26 de Barcelona, al costat de l'Avinguda Paral·lel, i fem allà un espectacle, 1 hora, estarem 4 còmics. Brutal. I a més, lliure accés. Què dius? Això sí que és lliure. Això sí que és lliure. Aquí sí que és lliure. Bufet lliure. No, lliure de veritat. Lliure de veritat. Doncs en prenem nota. En prenem nota.